La victòria del Barça a la Champions de futbol femenina i el recent triplet aconseguit ha donat una empenta més al futbol femení. La realitat de la majoria de clubs del territori, però, és molt diferent a la del Futbol Club Barcelona, un equip professionalitzat. A la comarca hi ha pocs equips de futbol femenins en categoria sènior i la Unió Esportiva Olot és el que juga més amunt, a la primera catalana. Esperem que sí, esperem que aquesta pròxima temporada s'apunti més gent a futbol. Al final és futbol femení, ens ho passem bé, disfrutem, juguem i fem el que més ens agrada. El que hauria de ser és que els clubs apostessin més en igualtat de condicions per les dues seccions, i això és complicat perquè el futbol femení, el Barça ha fet el salt a partir de que es va professionalitzar. Últimament està creixent, les subvencions també ajuden a que els clubs apostin una mica, però moltes vegades no s'acaba de fer el pas perquè el salt sigui real. Precisament arran dels grans resultats obtinguts per les jugadores de Lluís Cortés, que precisament han fet per temporades a la Vall d'en Bas, un club de la comarca, l'Atlètic Olot, s'ha animat a fer una crida per fer un equip sènior femení la temporada que ve. I el cert és que en pocs dies ja tenen 13 jugadores que s'han animat a formar-n'hi part. Com a Junta ja fa anys que volíem fer, perquè sempre hem dit que un club de futbol és com una taula de quatre potes. Hi ha el sènior, el futbol base, els veterans i el femení. I la pota que ens faltava era el femení, i ara ja la podem tenir. Com que vas a guanyar la Champions, doncs, vulguis o no, les noies també s'han sentit motivades, no?, i tirant davant, i moltes ens diuen no he jugat mai, però em faria il·lusió provar-ho, i aquesta empenta que ha fet el Barça ajuda molt a clubs com nosaltres que no tenim femení, a que noies interessades vulguin jugar i provar de futbol. Des del club s'anima a totes aquelles jugadores que ho vulguin provar participar de les sessions obertes els dimarts de 2:15 a 9 del vespre a les 10 de la nit als Camps del Morrot.